Senyores i senyors, benvinguts i benvingudes al Camerino de Cultura Jove. Estem a punt d'obrir les seves portes, així que, si us plau, comencin a ocupar els seus llocs, que la funció és a punt de començar. Què tal, com esteu? Benvinguts i benvingudes al Camerino de Cultura Jove. Judit, com va? Doncs molt bé, avui ens visita el nostre Camerino un grup que va llançar el seu primer àlbum el 2012. Des de llavors no han parat. Han sonat a totes les ràdios musicals del nostre país. Han sonat també al Camp Nou durant les mitges parts i ens han regalat autèntics hits com Bicicletes, 21 botons o El primer arbre de bosc. Doncs vinga, som-hi, que comença el Camerino. I avui ens fa moltíssima il·lusió haver deixat entrar al nostre Camerino a Blaumut. Bací, l'Oriol i Xavi. Avui tenim visita nombrosa al nostre estudi. Què tal, com esteu? Encantat. Contents de ser aquí. Gràcies, contentíssims. Escolteu-me, vosaltres sou d'aquells que us poseu nerviosos abans de trepitjar l'escenari? Sempre hi ha el coquet, i el coquet aquest és important perquè permet que no et relaxis i i estiguis allò amb la tensió justa com per estar allà. No tenim aquells nervis de ai. Home, al final fa molts anys que feu música i que aneu als escenaris arreu del país, per tant imagino que cada cop es va disminuint més amb aquest coquet, però també són bons aquests nervis. Són els nervis bons, els nervis justos per poder fer una bona actuació. I a més a les estrenes sempre estem allò pendents de mil coses i allí es noten els nervis de cadascú de vegades. A poc es van llimant i anem a la millor. Clar, que com ha de ser, no, al final? Guanya la il·lusió, normalment, Sempre. abans dels nervis. Doncs avui atenció, perquè us intentarem posar un pèl nerviosos. Ui, una mica. Vinga. Difícil. Us explico ràpidament en què consisteix la secció que fem servir nosaltres per arrencar el programa. Consisteix en contestar totes les preguntes possibles, però amb una norma. Teniu tan sols un minut per fer-ho. Clar, això és una Un espècie minut de per pregunta. concurs. No, un minut per contestar-ne tantes com pugueu. És a dir, això és un concurs que fem amb tots els nostres convidats del Camerino. Al final sortirà un sol guanyador i us hem de dir que tenim un empat a la primera posició. Dos dels nostres convidats han aconseguit contestar 13 preguntes. Vull dir que teniu aquesta marca que hauríeu d'intentar superar. És una dificultat afegida que siguem els tres. Com ens organitzem? Mira, jo crec que, com que tenen dificultat afegida, els hi podem sumar 2 punts al marcador, que comencin amb una mica d'avantatge. Vinga, va. Bueno. va. Bueno. Ho veieu això, necessari fem o què? No ho sé, veurem a veure com ens en ens sortim. hem vist, ens hem vist justets. Al final ho debatim. Exacte. Que ho sàpiga, que Vale, no, però la resposta és Exacte. que la pactem entre els tres i diem una? O El com primer ho que fem? se li acudeix la resposta que tiri. Exacte. Doncs vinga, atenció, perquè el temps comença en 3, 2, 1... Temps! Pregunta número 1. Una cançó que no us canseu mai de tocar. El primer arbre del bosc. I aquella que us fa una mica de mandra? Atlàntida. No sé. Artista amb qui us agradaria fer una col·laboració. Ed Sheeran. Persona del grup més impuntual. El Basil. Ciutat on us encantaria tocar. Copenhagen. Algun ritual que tingueu abans de sortir a l'escenari. Una abraçada i fem un crit. Cançó que us representa més com a grup. Potser Pambol i Sal. Potser Pambol i Sal. Lloc més estrany on heu fet mai un concert. Cantina mexicana Del Port Aventura. Opa! Quan heu cobrat en el bolo més mal pagat? Res. Zero. I ens hem pagat les Arrestar. despeses. Sí. Pitjor anècdota en directe. Com? Pitjor anècdota en directe. Jo em vaig enrampar un cop amb el micro. Arriba tard. Vaja. Sí, fort. Quin és... A veure, Ai! temps. Tenim el temps, heu contestat. Atenció, Judit, a veure, que ho calculo bé, 11 preguntes, pot ser? Més els 2 punts. Més els 2 punts. No cal els 2 punts. Llavors, no anava a dir, si els hi sumem 2 punts tindrem un empat tècnic. Home, No Tindrem tres patiu. persones. A veure, les regles estan per complir-les. Bueno, va, sí, de fet, ho hem dit i serem complidors, no? Els hi sumem 2 O punts. sigui, entrem en el sorteig del viatge a Per tant, Islàndia. exacte, a Islàndia. Mira, parlarem d'Islàndia, perquè, de fet, crec que el vostre nom té una mica de relació amb això. Molt bé. Ve d'allà. I això del sorteig d'Islàndia és per alguna cosa en concret? No, perquè hem suposat que menys que els guanyadors vagin a Islàndia, no? Doncs està molt bé, però escolta, el que fem ara és anar cap a l'inici, cap als principis.
Normalment ens agrada començar buscant les primeres cançons, els primers moments en què els nostres convidats han aparegut sobre d'un escenari. De fet, nosaltres això és el que hem fet. Hem obert Spotify, hem buscat el vostre primer àlbum, hem buscat la vostra primera cançó i ens hem trobat que aquesta se la sap absolutament tothom. Això que sentim és un dels vostres gran èxits, Bicicletes, una cançó que us he de confessar que a dia d'avui encara forma part de la meva llista de Spotify i que és una de les meves cançons preferides. Quan la veu treure, us esperàveu el gran èxit que ha tingut i que va tenir en el seu moment? Home, era un candidat de single, juntament amb Pamboli, però evidentment que mai saps com ho rebrà el públic i quina sortida tindrà, però bueno, va anar prou bé, no? Sí, sí, encantats. Realment, el vostre primer àlbum va ser tot un èxit perquè, de fet, comparteix títol aquesta Bicicletes, però també amb Islàndia, El turista, o la que dèieu vosaltres, Pambol i sal. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Després han vingut 5 àlbums més, 6 en total, però no sé si us fa una mica de vertigen que aquest primer ho patés tantíssim, que llavors diguéssiu, ostres, el següent ha de ser millor, i l'altre millor que l'altre. Això provoca una mica de dir, ostres, una mica de pressió? Doncs mira, i sincerament us diem que no. Que no, perquè sempre, de la mateixa manera que el primer disc el vam fer sense cap pretensió de fer res, ens vam ajuntar 5 amics per fer un disc i cadascú tenia les seves vides i la intenció era anar a fer algun concert i anar a fer una cervesa quan acabéssim i com que ho vam fer amb aquesta energia, els propers discos han estat iguals. I l'energia sempre ha estat fer el que ens venia de gust en cada moment. I el que sempre explico és que és bonic arribar a aquest punt, als 6 discos, mirar enrere i dir, ostres, a cada disc hem sigut fidels al que teníem ganes de fer i això et permet no avergonyir-te de res, no? I sempre estar orgullós del camí que has fet, no? I del que queda per endavant, però sobretot això, d'estar tranquils i serens amb el que hem fet sempre. Perquè parlant dels vostres principis, com va sorgir el grup? Com va ser allò de dir, bueno, ens diem Blaumut, ens hem conegut perquè tinc entès que Oriol i Basil veu estudiar a Alemanya, no sé si ho veu fer junts. Sí, van coincidir durant uns anys. Jo Un any venia em penso d'abans, només, ell va sí. continuar, sí. A veure, la història és l'iniciador és el Xavi, que ell composa cançons des de que té Tinc una gust de raó raó. gairebé, i per un amic comú, jo i ell ens vam conèixer, ell i jo, ens vam conèixer el 2003, diria, i li va agradar el tema del violí, i llavors de tant en quant quedàvem, jo gravava cordes per les seves cançons, fins que un dia va sorgir l'opció de fer una actuació al meu barri, en un bar. Llavors l'Oriol just havia també tornat de fora i li vaig dir, escolta, Oriol, hi ha un amic que fa cançons, per què no t'apuntes? I ell també vivia a prop i llavors ell va començar a fer arranjaments, l'Oriol expressament pels temes que havia composat el Xavi, i així es va començar liant la troca, gravar una maqueta, doncs mira, ens volen publicar el disc, venga, una altra persona, un bateria, un baixista, i de sobte va començar a existir el grup abans de que realment ens adonéssim compte. Va ser com un procés... Éreu grup abans de saber que éreu grup, no? Pues jo crec que una mica sí, no? Les cançons planejaven abans de que hi fóssim tots. I el primer concert va ser en aquest bar. Sí. De fet, no ens dèiem ni Blaumut. Era Xavi de la Iglesia i la No Name Band, o no sé com ens vam titular. Exacte. I va ser com, bueno, a més tocàvem també algun tema dels Beatles, algun tema de Sting, era com un concert així. I cantava altra gent i recitaven i fèiem allí el que venia de Va gust. ser com una trobada cultural, allò. Sí. I per què Blaumut? Ara dèiem que té relació amb Islàndia, però... Doncs teníem el disc fet i no teníem nom, de fet. I la cançó Islàndia tenia com un paisatge molt bucòlic, no? El blavós del gel, els paisatges aquells del silenci, i blau mut va ser un concepte que ens encaixava molt. A més, el primer disc era com molt acústic, molt tranquil, i ens va encaixar perfectament i ens va quedar. I fins ara. De fet, ara ho dèiem que ets tu, Xavi, qui composa les cançons. Com funciona això? Us arriba ell amb un paper i diu, nois, mira, tinc això, he fet això, aquesta nit no podia dormir, he escrit això, us ho presento. Com funcioneu? O sigui, com és el procés de crear música? De fet, començo jo a casa treballant, faig lletra i música, faig una proposta de maquetació ja de com hauria de sonar la cançó, llavors
ho passo a tothom i aquí ho agafa l'Oriol i fa l'arranjament de corda i llavors doncs, cadascú a la gravació hi porta la seva ciència. I hi ha alguna cançó dels inicis que vau crear en el seu moment que ara l'escolteu i diríeu, ostres, això ho faria diferent? A nivell d'arranjaments, potser sí, no? Alguna cosa potser la portaríem cap a una altra banda ara, però... Jo crec que és una fotografia del moment que jo crec que ara no la canviaríem, no? Però és maco també veure com estava en Total. aquell moment, no? I el que deia, o sigui, al final és, ostres, contents de tot el camí que hem fet i com ho vam fer, no? De fet, sí que hem tingut la sort, hem fet diversos projectes simfònics durant aquests anys amb orquestra, i llavors hem tingut l'oportunitat d'afegir i de modificar certes coses de cançons del primer disc que igual no estaven pensades. Així que tenim versions diferents de temes d'aquells inicis que també és maco veure com han crescut també. I Clar, de sovint en fet. directe, perdó, No, sovint en digues. directe també vas canviant les cançons i les vas transformant i el directe te les porta cap a una altra banda, no? I això ja acaba suplint el que dèiem, no? De fet, això passa molt a vegades, que tu sents la cançó, te la saps d'una manera, vas al directe i de cop és molt més eufòric o és una cosa completament diferent i dius, uau, què ha passat aquí, no? Vull dir que és una d'aquestes coses Totalment, això ens encanta, que us sorprengui al públic i que hi hagi aquesta també... Bueno, si no em poso el disc a casa ja està, en un directe doncs a vegades Clar. passen coses inesperades. Jo el que també us volia preguntar, perquè evidentment a Blaumut té un element molt distintiu que són les cordes, i que hi són a totes les cançons gairebé, no? Que és un element d'allò que tu directament et poses uns auriculars i pots reconèixer a l'estil del grup. Però diríeu que l'heu aconseguit mantenir durant aquests anys de trajectòria? És a dir, diríeu que l'essència del primer àlbum es va mantenint en tota la resta? Bé, m'ha evolucionat el so de Blaumut quan que ara és més electrònic, tenim més punys a les cançons, igual la bateria també té més entitat, no? Però les cordes hi són sempre a totes, menys el Pàmbol i Sal, que no sé si això... No hi ha corda. No hi ha corda, és Ho veritat. vosaltres? Que de fet Jo ho aquesta... xiulàvem. És a dir, mentre al concert no tocàveu, però xiulàveu la... No, sí que al concert sí, però a la gravació, no sé per quin motiu, doncs bueno, ja funcionava la cançó i no hi ha De corda. fet, Ho vam aquesta- fer al bar i allà ho xiulàvem els dos i ja està, i llavors així es va quedar. Aquesta cançó ho dèiem a l'inici, que va sonar al Camp Nou. Com és això? Perquè, clar, en aquell moment encara començàveu tot Sí, sí, just, no? sí. I sonar al Camp Nou, com va funcionar? Com vau Encara arribar no havíem allà? fet cap concert ni ens havíem presentat com a grup. Era el havia sortit del 2012. disc. Exacte, però bueno, hi havia una persona encarregada de posar les músiques i arrel d'ara, una llarga potser història, no l'explicarem sencera, però va arribar, la van posar i de sobte la gent hi va respondre de manera molt positiva a l'estadi, ens explicaven això, no? I va ser en un Barça Madrid, al Camp Nou, la primera vegada que es va Clar, fer, és que en un setembre, clàssic, octubre. En un Barça Madrid, Sí, sí. o sigui, que allò a nivell d'audiència, dins de l'estadi, a la Disparava. tele, tot arreu, tothom escoltant Pam I bueno, Bolisar. érem el grup dels xiulets, la gent ens reconeixia al principi, era aquesta la nostra característica. Vinga, va, que del passat el que fem ara és anar cap al present. I de vegades crec en tot. Això és seriós, però se m'escapa un punt al riure. Aquesta cançó és la que dona nom al vostre últim àlbum, Abisme. Per què Abisme? Abisme està entès com un abisme, com una cosa desconeguda, no? Però no ho veiem com una cosa negativa, sinó tot el contrari, no? Estem en un punt en què suposo que ens plantegem on som de la vida, no? I els abismes són aquests llocs on encara no has estat, no? On encara has de conèixer, i fer aquest salt de vegades cap al desconegut sovint et fa créixer i t'aporta coses noves, no? Encara que no sàpigues ben bé on eres a parar, però sempre d'alguna manera o altra et fa créixer. I l'abisme d'aquest disc és exactament això. Vau decidir dividir l'àlbum en dues parts. Les primeres 5 cançons van sortir a la primavera, les altres 5 han sortit ara a la tardor. Per quin motiu vau fer així? Això va ser un experiment, al final. La sensació que tenim, i crec que compartim amb molts grups i molts músics, és que és una bogeria tot el que està passant a nivell cultural, de quantitat de cançons que surten cada dia, és una barbaritat. Llavors, estàs dos anys treballant un disc i segurament en 10 minuts ja és un disc antic. Doncs què vam fer? Doncs vam agafar 5 cançons, les vam publicar, vam donar temps a que es païssin, a que es reposessin, a que la gent doncs, se les fes seves, i 6 mesos més tard vam treure 5 cançons més i el disc ja en físic. Una pregunta potser una mica complicada, però quins són els vostres abismes? Bueno, jo crec que els reptes de la vida de reinventar-se, de fer el que et vingui de dins,
sense a vegades la por a com anirà, sinó si tu sents que has de tirar per un camí, encara que no sàpigues on et porti, si és algo genuí que et surt de dins, doncs tirar endavant. Digue-li abisme, digue-li aventura, digue-li, no sé, arriscar-se, evidentment sense temeritat, però amb valentia, no? No sé si és... De fet, a l'àlbum parleu de pors, no?, una mica, també d'aquesta cosa de sortir de la zona de confort. Vosaltres, això, entenc que fent aquest àlbum també heu trobat moltes coses, molts punts on inspirar-se, sobretot amb les lletres. Sou capaços de sortir de la vostra zona de confort? És necessari, i més quan som músics i vivim d'això. Al final és una professió que és preciosa, és molt maca, la gaudim molt, però clar, té les seves incerteses també, no? I com nosaltres, doncs, molts àmbits. El que diu en Basil és necessari no estancar-se mai i sempre tenir la curiositat aquesta d'intentar buscar coses noves i és el que això et fa seguir un camí i et fa créixer, no? Si et quedes al mateix lloc, doncs no acaba passant res i et fons. Ara teniu una gran gira per davant, però tot i així esteu escrivint coses noves. Doncs estem fent coses noves, sí. I segurament al gener doncs, traurem una cançó nova i a partir d'aquí doncs, continuarem aquesta gira durant aquest any que ve. Això és Sabem ja el nom de la primícia al cançó, Camerino. exclusiva al Camerino, eh? Per tant, això, és a dir, començarem any amb cançó nova de Blaumut. Això és fantàstic. Al gener. Doncs estarem molt i molt pendents. Sabem el nom de la cançó ja o encara no es pot anunciar? Ai, Encara no podem Encara no podem desvetllar dir gran res. cosa. No podem punxar més, nois, ara el que us fem és fer-vos jugar una mica. Volem comprovar fins a quin punt sou realment fans d'aquestes cançons i per això us hem preparat una petita prova. El que farem és que les haureu d'escoltar, però només uns segons, uns pocs segons, i haureu d'intentar endevinar quina de totes és. T'he de dir per això, Judit, ha preparat els tests la Judit i els hi has posat bastant fàcil, La veritat és que sí. Sí, A sobre són cançons que se saben de memòria i crec que els hi he posat massa hagués sigut més fàcil. punyetero, Jo crec no? que De dir, amb mira, un només- quart de segon, igual també, perquè a més són molt diferents de sonoritat Claro. i de només amb la sonoritat, jo crec que... que Tu les- posa de seguida i para de seguida. Va, doncs farem això. Posem-los-hi molt pocs segons, a veure si ho aconsegueixen. Esteu preparats? Vinga. Som-hi. Que soni la primera. Franco Ah, Battiato. home. És que... Massa. No ens dona temps ni de parar la cançó. És que és només a donar-li el play i el temps de parar-la i ja la teniu, eh? Va, doncs la primera és evidentment Centro di Gravità Permanente. De fet, aquesta sí que hi ha alguna cançó de Blaumut que fins i tot pot arribar a recordar una mica aquest estil, no? És que és Totalment. una influència absoluta. Sé, aquest senyor l'he escoltat des que tinc ús de raó també i connecto molt i sé tots els discos i bueno, per mi és un pal de paller. I jo dient el nom malament, Vull dir, és que clar. Va, segona cançó, som-hi. Ah, Silvio Rodríguez. És que... Per eliminació, vull dir. És que, evidentment, les faran la totes bé, sonoritat Judit, em és sembla. No els hi costarà absolutament gens. Exacte. Aquesta per què la teniu com a referent? Aquesta la vaig d'agafar jo perquè la trobo hiperpoètica i a més em porta records d'infància, de joventut, de més gran també, coses de l'amor i de la vida, i crec que és un tema d'aquests que duraran per sempre, no? I crec que a Blaumut tenim temes així amb un aire similar també en aquest en què evoques coses sense dir-les pel nom, i és una cosa que sempre ens ha agradat. I també de Silvio Rodríguez també ha estat sempre una bona influència. Me l'he escoltat molt, igual que Pablo Milanés i tota aquella colla de Cuba. Vinga, doncs anem a per la tercera cançó? Som-hi, tercera cançó. Eleanor Rigby, però... Com pot És que no ha sonat, o sigui, quasi gairebé no l'he ni escoltat. Jo no l'he sentit, t'he de dir. O sigui, he pensat... Mare meva, aquesta ja ho has dit una mica, que és precisament per les cordes, no? Que també és el tret distintiu de Les Blaumut. cordes, la lletra... Bueno, que jo
De fet, jo mai em fixo amb les lletres, una cosa que el Xavi sempre em diu, si és que no et saps ni una cançó del grup. És a dir, si et fessin cantar Ni bicicletes una. no la sabries? No. Igual no gaire, Els hauríem d'haver fet aquest joc Sí, mira, avui. hauríem Doncs mira. d'haver canviat el Eh? joc. Massa tard. Llavors tu et fixes ben bé amb la música, Sí, diguéssim. no, ja, per evidentment la veu és una part per mi és com un instrument més i evidentment explica històries, però jo no sé, des de sempre escolto una cançó i no se'm va l'atenció a lo que diu literalment la cançó o les paraules, sinó a tot el pack de la sonoritat, la lletra, o sigui, el so de la lletra, segurament. I clar, jo, de fet, de petit, quan escoltava els Beatles, jo no tenia ni idea de què cantaven ni de què parlaven les cançons. No, sí, de fet, durant tota l'entrevista els has anat anomenant, vull dir que... Totalment, bueno, és com dels grans grups de la història de la música, però no, la lletra no... I, evidentment, la corda aquí m'encanta. I, a més, no sé si sabeu que hi ha un català tocant en aquesta cançó. Què dius? Un dels xelistes és un senyor català que en aquella època treballava als estudis d'Abbey Road i anava gravant els grups que vinguessin o la música i un dia, pues, estava Així va allà tocar els Beatles. i sí, en aquesta cançó hi ha un senyor català tocant el cello, un dels dos cellos que hi ha. Va, i ja per últim, última cançó, que de fet la podríeu fer per descarte, però ho farem igualment, l'hagués Vinga. encertat igualment. Som-hi. Pues no sé quina deu ser. No ho sé. Us està costant, aquesta. Mira, aquesta, si no sapiguéssim de què estem escoltant, clar, són dos acords en piano que poden ser d'una sonata de Beethoven o de Bohemian Rhapsody, no? Efectivament. És Bohemian Rhapsody de Queen, clar que sí, per tant, 4 de 4. Escolta, Aquí jo crec que hauríeu d'ampliar perquè sigui més difícil per l'artista. Sí. Qualsevol cançó d'aquests artistes... Doncs mira, això molt bé, seria més molt bé. interessant. Això ho farem, eh? Sí. Perquè si no és molt fàcil, jo crec que és molt fàcil, sobretot si és tan... I a més que són proper. cançons que heu triat vosaltres. Exacte. Us hem volgut posar fàcil, Gràcies. realment. Gràcies. Perquè torneu un altre dia. I tornarem. No us tingueu Tornarem, mal record. encantadíssims. Doncs vinga, moltíssimes gràcies per haver estat aquí avui amb nosaltres, Un aquí dins del plaer, camarí. Ha estat un autèntic plaer. Espero que hagueu passat una molt bona estona. Superbé. Que sí. Ens veiem la setmana que ve en un nou episodi que podeu recuperar, com sempre, cada dijous al YouTube de Cultura Jove i també a 3CAT. I recordeu que entrant a Cultura Jove podreu aconseguir entrades amb preus reduïts per anar a teatre, concerts, festivals... I mentrestant, que tingueu tots i totes Molta merda!